Oli. Lila, aquí no hi ha ningú. Segur que no t'ho has imaginat, Lila. Seguríssim, el veí de dalt estava ficat al nostre armari. Farem una cosa, si tornes a veure el veí de la casa, ens avises. L'Oli Conchi, què us porta per aquí? Hola, Draculina! Veníem a dir-vos que m'han escollit com a nova presidenta de l'edifici. Què esteu fent? Erram a punt de fer un ritual satànic, però necessitem 3 sers vius més. Ens ajudeu? Vale! Que bé, ja pensava que ens hauríem de clonar. I què feus de dolent en clonar-se? Que els meus clons són molt repel·lents. Ara heu de pensar coses satàniques. I dir paraules màgiques? Pensa en Satan. Però jo pensava que per aquesta... Nena, això no és una pel·lícula. Si esteu sentint això és perquè esteu fent un ritual satànic. En aquests moments no estic disponible, deixeu un missatge. I ara què? L'invocarem un altre dia. Nena, jo he vingut a invocar Satan i invocaré a Satan avui. Quina imaginació tenen els nens petits? Ja ho pots ben dir. Per què parleu de mi com si no hi sigués? Jo pensava que no hi eres. Lila, enteno, això que dius és molt difícil de creure. Aviat us menjareu les vostres pròpies paraules. I per què? Perquè està al balcó. Ei, Miki! No em trobaràs mai! Ha saltat. La Lila té raó. I ara què fem? Trucar una ambulància? No, jo dic perquè no ens espiï més. Haurem d'anar a parlar amb ell. Em sembla bé. Sembla que ja ve. Deixeu-me en pau! 1 milió d'idiotes youtubers m'invoquen cada dia. Deixeu-me descansar. Per què m'heu invocat? Per veure. Ets una cabra! Il·lusos! No sabeu el que heu fet! Us vigilo! Jo marxo. Hola, Pau, Jordi i Lila, què voleu? Deixa'ns d'espiar. Jo no us espio! Entres a casa nostra sense permís i ens mires. Això és espiar, eh? Doncs sí. I no us agrada? Doncs no. Pues no us espio més. Gràcies.